Así comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Com és? Alguna cosa aixina com... Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Val. I qui és el convidat d'esta setmana? En bon dia de vespre, el meu nom és Francesc Josep Fort i Silvestre. Vaig néixer al Girós, la ciutat de València, el 15 de juliol de 1988. Soc economista, bé, productor, locutor de ràdio, FD, viquipedista resident, moltes coses he fet. El meu nom és Carles i a partir d'ara estaré acompanyant-vos en La Represa. Anem a detallar a poc totes aquestes coses que has fet. Havies estudiat a l'Institut Abastos. Correcte. Quins records tens? Això ho hauries de dir tu, que al cap i a la fi ens coneguérem allà. A Abastos arribem de fer la tapa anterior a Carolines, no? També hi haurà una entrevista sobre això. I Carolines té moltes característiques positives, alguna de, no sé si és la negativa, però sí particular. I vaig, nosaltres estàvem en un ouet, vull dir, nosaltres estàvem en un món completament aïllat, com probablement tota l'esquerra valenciana estava en ixa... Estem parlant de l'any 2004, deixo jo l'escola, en ixa societat paral·lela completament a banda de lo que era la societat real, en una època de burbujazo. I arribem a Abastos, que, ui, és que no era el despertar tant per la teua etapa vital de tindre 16-18 anys, o 16-17, perquè vaja, jo compleixo els clars en estiu, i el fet de deixar l'ouet aquell que era la ciutat de Carolines. Aleshores, com ho recordo jo, pues, això, com un despertar en molts sentits. I també coneixerà molta gent que mira si després de tants anys encara ens parlem alguna cosa bona voldrà dir. Eres economista? Vas fer la carrera d'economia. Per què t'he de cantar des d'aquesta carrera? L'economia la vaig elegir un poc per eliminació. Jo quan faig l'accés a la universitat, o, bueno, no sé com es diu, però vaig a la llista aquella en cas que ho poso les seves preferències, tenia tres preferències. La primera, economia, la segona, història, si no recordo malament, i la tercera, biblioteconomia. La biblioteconomia era, diguem, la feina que m'agradava, però la carrera no m'atreia. La qual cosa és prou irònic perquè al final després ve, bueno, lo de les classes que varen fer quan la Wikipedia i tal. Però diguem que jo la carrera de biblioteconomia, igual perquè els dos pares eren bibliotecaris, com que ho veia Maria. I la feina, lògicament, m'interessa molt, però vull dir, també hi ha poca feina i damunt jo, diguem, el referent que he tingut en casa és la gent que venia d'altres carreres. La història era la carrera que a mi m'agradava, perquè òbviament la història no deixa de ser com llegir historietes, però la feina tampoc no m'atreia i ja sabem que precisament no és que destaque massa per ser un mercat laboral molt dinàmic. I l'economia era l'opció intermitja, era la que tenia alguna eixida i també no m'atreia tant com la història, però m'atreia. Vull dir, és una ciència social i en certa manera com a que tenia no sé si dir l'esperança, però jo pensava que estudiant d'economia aprendria coses que no podria aprendre de qualsevol altra manera. Uh-huh. I una vegada dins d'economia, en quines matèries te vas sentir més identificat, més còmode? Quin és el teu àmbit dins de l'economia que t'agradava més explorar? L'economia aplicada, i dins de l'economia aplicada, diguem, vull dir, dins de la carrera hi ha una sèrie d'assignatures que són economia del País València, economia d'Espanya, economia d'Europa, l'economia més geogràfica, per dir-ho d'alguna manera. Quins professors destacaries d'aquest pas per la carrera? La veritat és que el meu pas per la carrera fou un poc, dir, no fou vocacional. O sigui, jo crec que en ma casa des de nano la universitat me l'havia marcat com un objectiu a fer i jo havia de fer-ho, vull dir, jo tenia claríssim que anava a estudiar una carrera universitària. Però mai, jo crec que mai m'ha plantejat per què la feia, vull dir, simplement perquè tocava. Aleshores, el meu pas per la carrera fou un poc rutinari. I, bueno, també coincidia en l'època, jo estava treballant i estudiant alhora, damunt la feina coincidia en l'època d'exàmens. Però bé, si he de dir noms, vaja, Vicent Soler, en segon crec que el vaig tindre, està clar que el vaig gaudir molt. En tercer, Vicent Flor, que me va marcar, era una optativa a sociologia, que era una optativa de primer, i jo la deixi per a tercer i crec que fou l'únic dels pocs anys que feu ell en economia. Vam tindre aquesta sort de coincidir. Crec que ha sigut una sort, vaja.
I, bueno, si dic més noms, me'n deixe, con lo qual no podria continuar. Home, Vicent Pallardó sempre hi ha molta gent que el cita, i després també de que alguna optativa que vaig fer per ahir, com per exemple, me'n recorde, jo vaig fer un curs de, quan encara se feia la lliure elecció. La majoria de la lliure elecció la vaig fer en idiomes, però de cursos així concrets vam fer el de Sistema Financer Valencià. Estem parlant de finals de la dècada dels 2000, farà quasi 10 anys, encara no fa 10 anys, i vaig a un d'aquests cursets que és una llàstima, però està clar que ja 2 o 3 anys després ja s'havia quedat desfasat perquè no tenim sistema financer. Havia canviat el temari. Completament. I malaurada. Es va despertar un interès per la Viquipèdia. Conta'ns com va ser el primer contacte. Diguem que dins de la comunitat catalanoparlant, la qual lògicament la majoria són de Catalunya, en València n'anaven poquets, n'hi han com... No sé si dir que n'hi ha 2 etapes o que tots comencem igual i al final acabem evolucionant, però normalment s'entra per llengua. Com a mínim això era així en la dècada de 2000 i principis de 2010. Era fins i tot les campanyes que se feia per a buscar editors eren, diguem, tocaven la fibra sensible d'esta és la Viquipèdia en la nostra llengua i volem que estiga allà a tope. Per la qual cosa jo entre com tants i tants, vull dir, una cosa, entre cometes, anem a dir-li patriòtica localista. L'únic que, clar, una volta entres, te converteixes en un viquipedista que crec que era Joan Gomà que ho definia com a promiscus intel·lectuals. Aleshores, al final acabes tocant tots els palos. I dins de... Bueno, això n'hi ha gent que... El Marc Miquel va estar fent un estudi o ha publicat ja sobre els rols de cada viquipedista. Una volta el viquipedista entra... Moltes vegades per casualitat, vull dir, són casualitats que la gent entra a editar. I una volta entra, diguem, ell va com definint el seu rol. El seu rol no és tant com la identitat que puga tindre en plan de pues jo soc un viquipedista de tipus tal. No, simplement tu eres una persona que comença a editar, perquè damunt la Viquipèdia en valencià per el fet de tindre... No anem a dir pocs usuaris, perquè no n'hi té pocs, però el fet de no ser com... Com més gran una comunitat, més possibilitats n'hi ha de que la gent acaba d'alta és. I així no sé jo si és que tenim la sort de que l'usuari bronca s'acaba en la castellana perquè com que n'hi ha més gent va directament allí i a nosaltres mos deixa o què, però, i això està dit, en plan, vull dir, això és una cosa que el moviment viquipedista sap, la Viquipèdia catalana és prou friendly. Aleshores, com que en principi ningú se va clavar en tu, han hagut casos, però vaja, són anècdotes, com que ningú se va clavar en tu tens una via lliure total per a tocar el que vulgues. Que després vindrà Pepito Los Palotes o Paco Pac o qui siga i se posarà a editar sobre l'article que tu has començat, però el moviment és molt natural. Aleshores tu simplement vas fent dia. I bueno, pues, la veritat és que una temporada pots estar editant sobre un tema molt concret i pegant el curro padre sobre, jo què sé, hi va haver una època que me posé a editar sobre varietats d'arròs valencianes o alguna varietat de taronja crec que arribi a fer i a mi és un tema que fa anys que no toque. Però és això, vull dir, és la vena que te pega en aquest moment i tu te poses a editar sobre aquesta venada, sobre el que te pega. Vull dir, pues, home, dins de totes aquestes coses, de lo que sigui que jo puc editar, està clar que jo he tirat a temes valencians, alguna cosa de fallis també he fet, i després ve el punt en el que em faig viquipedista resident. La Viquipèdia no s'aprèn en una escola. Uh-huh. Com va ser els inicis? Algú te va ensenyar? No. I després jo he tingut que ensenyar a molta gent. I damunt jo entro en l'època en què l'editor visual encara no existia, perquè la Viquipèdia al principi s'editava en codi. Un codi molt elemental, però codi. La gent entra a la Viquipèdia... I n'hi ha 2 tipus de gent. La gent que se desanima i la que no. Un se pot desanimar per moltes coses, com per exemple que tu entres, facis un article que estiga més o menys bé, te posen la plantilla de falten referències, que és veritat, o copyright, etc etc, i te desanimes perquè te corregeixen. Això és un problema que està debatint ara la comunitat. I després n'hi ha un altre tipus de desanimar-se, que és directament no entendre com s'edita. Diguem que els que són prou cabuts, prou friquis o prou avorrits com per a donar el salt, insisteix que estic parlant de l'editor de codi, i llançar-se, pues, descobrint totes les possibilitats que té la ferramenta. Això és com comenci, pues, la Viquipèdia és el menys hacker que n'hi ha en internet, però un poc així, no? Pues, igual que com començar, jo què sé, és un Ouden, pues, suposo que paregut. Per a la gent que no sàpiga què és la Viquipèdia i què significa Wii, com ho resumiries? Jo crec que el millor resum de la Viquipèdia l'ha fet un usuari que vol ser anònim, per la qual cosa no diré el nom.
però ha sigut entrevistat per La Represa, i ho va definir com a que la Viquipèdia és com una casa de putes sense amo. Per resumir, vull dir, la Viquipèdia és el logo. La Viquipèdia és el logo, que és bàsicament un puzzle, és la bola. La Viquibola és un puzzle en moltes lletretes, i és un puzzle que per definició sempre va estar incomplet. Aleshores, hi cap tot, no tot, perquè és una enciclopèdia per la qual cosa n'hi ha uns criteris d'admissibilitat, però dins d'aquesta admissibilitat, que són criteris prou laxos, no ens enganyem, futbolistes de segona divisió són admissibles, si estem parlant d'una enciclopèdia, dins d'aquests criteris té cap tot. I aleshores, dins d'aquest tot, és una via lliure per a... Fins i tot, abans dies, no, autoformació, pues, clar, o sigui, està l'autoformació en el sentit d'aprendre com funciona el codi de la Viquipèdia i tal, que al final tot el que fèiem era copiar i pegar. Teníem un article fet que ja funcionava bé i pues era copiar i pegar i canviar el que fora. I després està l'altra banda de les coses que aprenen uno. O sigui, jo què sé, el tema d'arrossos. Jo en la vida haguera après d'altra manera la diferència entre el J. Sendra o el no sé què, o el Fonsa, el Gleva, o el, no sé si el Bahia o el Bahia o el Sénia, que en Itàlia es diu Padano, però són bàsicament la mateixa varietat, i aquestes coses no les haguera pogut aprendre mai si no fora perquè jo me dediqui a buscar referències per a crear una sèrie d'articles d'un tema que no sé qui l'haurà llegit, però bueno, ahí estan. La pregunta típica, és fiable? Sí, sí que és fiable, vull dir, és fiable si saps llegir-la, però a mi és 100% fiable. Perquè fins i tot les coses que resulta evident que estan malament, se vore-les. Vull dir, el tema de la Viquipèdia bàsicament està basat en referències externes, és a dir, la Viquipèdia és tan fiable com fiables siguen les referències que ha buscat Pepito los Palotes. Aleshores, clar, si la referència és fiable, la Viquipèdia és fiable. Dins de la Viquipèdia no només hi ha entrades o projectes personals, com anem a omplir un tema, presidents de la Xina, per exemple, sinó que n'hi ha pujada d'arxius complet. Tu vas tindre una experiència en Requena. Conta'ns com va. Va, ja estem parlant a lo del Viquipedista resident. Perquè la meva història és la de 100.000 persones, vull dir. Pues m'avorria un dia a ma casa, comencé a editar, me va agradar, no? Perquè és el puzzle. I aleshores veus que el que tu has fet se puja. I quan fas dos, dius, ui, pues ja tinc dos. I així, quan te dones compte, ja estàs anant a fer fotos d'edificis perquè resulta que al costat de ma casa... o quan fem el concurs del Wiki Loves Monuments. Resulta que en les fàbriques, que els edificis de les fàbriques que n'hi ha en Alfafar, en Benetus i en Sedaví, són béns de rellevància local, per la qual cosa són enciclopèdicament rellevants i te toca fer fotos. Això també ho he fet. I un usuari normal que va enganxant-se i arribem al punt del viquipedista resident. Correcte. Que és un dels possibles finals o principis o fases que pot tindre un senyor que li agrada la Viquipèdia o una senyora que li agrada la Viquipèdia. Viquipedista resident és una espècie de projecte, pot ser pagat o no pot ser pagat, en el nostre cas era bàsicament voluntari, bàsicament, que consisteix en que un viquipedista, anem a dir-li veterano per dir-li d'alguna manera, salia amb una entitat cultural, galeries, biblioteques, arxius i museus, en el meu cas són diversos museus, i diguem que col·labora a fer d'enllaç entre el món de Viquipèdia, que és molt profund, però diguem que pels que no són tan friguis com jo, doncs no ho coneixen, encara que es puguen interessar molt les potencialitats, i totes les potencialitats que té un museu, que tampoc són les entitats més dinàmiques del món. Total, que estava jo en l'època en què acabi la carrera, deixi de treballar en el que estava fent, aleshores, diguem, se me va encendre la llumeneta, no? I vam fer el... vam veure si podíem tindre un viquipista resident en València, al País Valencià, la Comunitat Valenciana, com li vull gaudir. Aleshores, va vindre Alex Hinojo, que és el... ara li diuen director d'Amical Wikimedia, i, bueno, abans de res jo el que vaig fer era una... vaig picar les portes de cultura, però de cultura és Ajuntament de València, Diputació de València i Conselleria. Els que tingueren l'albir de veure les potencialitats que tenia la ferramenta esta foren els de Diputació. Aleshores, jo crec que era encara agost. En agost m'agafen el telèfon de cultura, jo vaig a la plaça Manises, parlen amb mi, tot perfecte, i fem un... bueno, això desenvolupa en una espècie de taller per a Movim, era Movim, Magnànim i els dos museus de la beneficència, Prehistòria i Etnologia. I ho fem. I a la gent li mola el tema.
A la gent li mola el tema, però qui una vegada més va tindre l'Albir Font, Amparo Pons, de la Biblioteca d'Etnologia. I la seva frase va ser poc o menys de... perquè la conclusió d'aquella... la reunió ja ens plantaran quasi en abril, la conclusió d'això és en plan, bueno, pues ja per setembre, algo. I la Pons va dir, evente, ja. Per la qual cosa començarem en el que al final acaba sent el primer projecte d'Icvista resident al País Valencià, el primer projecte d'Icvista resident en... no, el segon seria. Icvista resident, el primer és l'Àlex Hinojo, en, crec que fon el Picasso, que fon dels primers del món. Després Wikipedia Espanya va fer lo del Glaming Madrid, crec que era, que feren també diversos museus, el Museu del Traje i alguno més, i després ja ve València. Aleshores començarem en el Museu d'Etnologia, però vull dir, el que té l'apertura de ments per a donar-li les ferramentes al friki és el pionero. Al final és aixina. I bé, començarem el projecte de 3 mesos, en setembre començarien els altres museus, aleshores farem una espècie d'avançadilla. El primer pas del projecte fon d'una banda soltar un poquet de material del catàleg, és a dir, utilitzar el catàleg del museu com a referència per articles, i soltar totes les imatges, o moltes imatges, que el grafista del museu havia realitzat. El grafista del museu havia fet aquestes imatges, que eren fotos fetes especialment per a exposicions d'un museu, és a dir, són il·lustracions realitzades en una voluntat totalment didàctica. O sigui, aleshores, clar, què feien aquestes imatges? Les posaven en Wikimedia Commons, que per entendre's és on van totes les fotografies que s'utilitzen en els projectes de la Wikipedia, i que és un fons d'imatges, per això, de contingut educacional, que es diu en anglès, educacional. Aleshores, clar, realment ho analitzem i és perfecte, no? Totes les il·lustracions d'un museu que són didàctiques i tens un fons d'arxius que puguen ser utilitzats de manera didàctica i s'ajunta tot. Aleshores, això és el que farem, realment, i vist en perspectiva és una xorrada, pujar fotos. Tenim casos molt sonats, el cas del British Museum, que encara continua. Clar, després hi ha molts exemples. La veritat és que aquestes coses sempre les cito de memòria perquè tampoc me les sé, igual clave alguna gamba. Per exemple, no sé si és el museu o l'arxiu o la Biblioteca Nacional de Gales té un... el del British Museum crec que és el Pix on the Wing. Bueno, dona igual, que pues, parlarem del Pix on the Wing per parlar de la ràdio, encara que no ho sàpiga ningú. Hi ha molts models de Wikipedia resident. De fet, jo continuo sent el Wikipedia resident del Museu d'Etnologia i, bueno, en el magnànimo, el Movim, en prehistòria no he parlat en ells, però suposo que encara me continuen considerant algo seu. Jo continuo sent el Wikipedia resident del Museu d'Etnologia, encara que, lògicament, jo per allà no tinc hores per a passar per a res, però, vaja, ho farem offline. La filosofia del Wikipedia resident sí que és un wikipedista que com a mínim una volta a la setmana va presencialment al museu per a integrar-se en el museu, per a que el coneguen. La filosofia wiki, la filosofia d'una entitat clàssica per entendre'ns, no són la mateixa i costa de fer pedagogia. Però com que si han fet la pedagogia jo crec que podrem fer el wikipedisme resident des de la distància. I la pregunta era l'arxiu de Fermín Pardo o...? L'arxiu de Fermín Pardo. Vale, sí. Pues és un passet més. Crec que petacia a febrer de 2010 i li van a fer l'homenatge a Fermín per fi. És el que passa. Fermín Pardo què és? És una persona que des de finals dels 70, bàsicament a partir dels anys 80, se dedica a passejar-se bàsicament quasi tot el País Valencià per a traure cançons populars. Cançons, rondalles, diguem, cançons de rondalla de música. Alguna frase feta, però bàsicament és música. És a dir, és un plan... és el que feia el grup del Botifarra o el que va fer el Lomax en el seu moment. És a dir, que no se'n va tant del que estem fent ara. Posa la gravadora davant de, en este cas, la Gola del Poble, cantem tot el que sàpiga vostè. I clar, jo ahí tinc des de... o sigui, jo que ja m'he vist l'arxiu, des de versions de l'himne republicà, de la Segona República, cançons de missa, totes les que vulgues, cançons de festes, albaes, de tot. I és un recull, és una fotografia de la música de tradició oral en les nostres comarques del 80-90. Del 80-90, clar, de gent ja major en aquesta època, més o menys el segle XX. I aquest arxiu sobreviu a la Wikipedia? Bueno, l'arxiu està viu, l'arxiu el digitalitza l'arxiu de Requena, és a dir, és propietat de l'arxiu de Requena. Nosaltres tinguérem el Museu d'Etnologia, lògicament té més recursos i en certa manera té diversos projectes per a apadrinar els museus més locals, per la qual cosa ens anarem a Requena, ens presentarem, dijemos hola, som los locos de la Wikipedia, volem fer això, i a Requena van dir, collonut,
i ens donaren un disc dur, pujarem tot, i encara mos toca, que ara ja, com que la... És curiós. Te tires ahí pensant com faràs per a convertir els arxius MP3 a un format lliure, perquè la Viquipèdia no utilitza software propietari, i resulta que en desembre de 2017 caducava el copyright de l'MP3, ara és una llicència lliure, per la qual cosa ara podríem haver apujat això directament sense haver-ho convertit. Bé, canviem. Anem al món de la pilota. Colp a colp. Què va ser colp a colp? Realment colp a colp naix de la represa, o sigui, però vaja, com que la represa l'oient suposem que ja està familiaritzat, podem parlar de colp a colp. Colp a colp naix als principis de la represa, que és quan anàvem de cul buscant convidats. El tercer font Toni de l'Hostal, i vam dir a Toni de l'Hostal, tu què temes per al món de la pilota? Dona'm algun convidat. I em va dir, tinc a la persona idònia. Persona idònia, Ricard Sant Andreu, una persona que jo no coneixia d'absolutament res, i al final ens hem fet, jo crec que, bons amics. I, òbviament, era la persona idònia perquè feia menys d'un any que havia portat a terme Pilota Veu, que ara es diu Pilota Viu. I ell estava interessat en fer un programa de ràdio i tenia claríssim que la seva plataforma multimodal, encara que és bàsicament una web, havia de ser Transmèdia, i en el seu projecte de Transmèdia hi havia un projecte de ràdio. Per la qual cosa, nosaltres érem una porta d'entrada perfecta per a sondejar allò que volia fer. Llavors li farem al Ricard una represa exactament igual que totes les que fèiem, i en acabar mos va suggerir, això era setembre-octubre ja, no, seria octubre, patirant per novembre, que què tal si en gener muntàvem un programa de pilota. I jo li vaig dir que bé. I, clar, si la pregunta és per què me llanci jo a fer lo de la pilota. Tenies experiència prèvia? No massa. Jo he arribat a la conclusió... Quan Paula Bonet presenta el llibre este que va fer en Miralles, en el de Drassana, farà un any, ella va dir una frase que és la de... Si jo arriba a saber que anava a tindre este èxit en València, mai m'hagués anat a Barcelona, perquè damunt d'ella l'èxit de públic que va tindre, que va ser brutal, quan el Conejo Blanco i tot això, sí, el va tindre al poc d'anar-se'n a Barcelona. I ella dia això perquè, diguem, com que ha anat rodant pel món i tal, ella, l'encàrrec del Triantiló Blanc l'accepta perquè era una manera de retrobar-se en la seva tradició valenciana. Que això el David Segarra ho definiria molt fàcilment, no? Lo de recuperar les arrels i tot això. La terra. I jo he arribat a la conclusió que el món de la pilota era exactament el mateix. Quins records tens de colp a colp? A quines partides vas poder anar? A moltes, i molt divertides, vull dir... Colp a colp... Bueno, els records de colp a colp realment són més dels inicis, perquè... La represa, vull dir que no, al final no deixa de ser una conversa, però el colp a colp jo vaig aprendre ja moltes coses, vaig aprendre a fer guions que foren alguna cosa més que la fulla de punts biogràfics que jo solia dur darrere en la llibreteta. Llegir notícies és un altre format. També he tingut que desaprendre coses, no? Perquè jo un colp a colp feia una veueta així que intentava imitar el que seria un retransmissor esportiu, I més avant, lògicament, he vist jo quan hem començat a fer el territori sonor que en aquest registre oral no anava a ninguna banda. Això saps de veu que me diuen que faig com si cantara, ara ja no els faig o els faig menys. Pues colp a colp, brutal. Jo sí que coneixia la pilota i així una volta més entre la Viquipèdia per este viquipedista que mai vol dir qui és, però tots sabem qui és, jo crec. Ha fet uns articles... Bueno, realment la pilota ha hagut molts usuaris que han fet articles. La pilota és un tema que sempre han hagut viquipedistes molt interessats en fer i damunt són, vull dir, és gent que va, torna i a poc es van fent. És molt curiós. I el tema és, jo eixa base teòrica sí que la tenia. Jo era un aficionat de la pilota com podia ser, jo què sé, tu del futbol. Vull dir, tu tens, en el cas de la pilota, és que no sol haver favoritismes, no? Una persona que no és especialment aficionada al futbol, doncs, és aficionada a un equip, se sap més o menys els jugadors i se sap més o menys la classificació, una cosa així. Doncs jo en la pilota igual, vull dir, jo sabia més o menys quins jugadors ha hagut en els últims 20 anys, en quina posició jugaven i poc o més. I vaja, aquesta va ser la meva excusa per redescobrir aquest esport, que és brutal. I com veus el món de la pilota ara mateix? Ara mateix estan de lío en la fundació, ara mateix estan a veure com se gestiona, estan igual que fa un any. Jo ho veig amb moltes potencialitats. La pilota és un joc divertidíssim, la pilota és el predecessor de, a més l'estil, diguem, l'estil directe, és el predecessor del tennis, és a dir, si el tennis té èxit, la pilota deu de tindre èxit,
i deu de ser atractiva per a audiències amples. I el problema de la pilota és que com que funcionava bé, perquè funcionava bé, o com a mínim tirava la marxeta, no li ha fet falta adaptar-se als canvis dels temps. Aleshores, clar, han anat tirant. Damunt coincideix l'arribada de la crisi i per la qual cosa ja la puntada de mort a les travesses, que la modernitat els ha aparegut però com una galtada en la cara. Aleshores, clar, és un esport que està gestionat com si fos l'any 70 pràcticament. Com se gestionaria el futbol en els anys 70. Potencialitats són totes. Són totes perquè, clar, pots fer de tot. A nivell de públic també ha canviat algun relleu generacional? Sí, no. Això ho ha de contestar algú que tinga la visió històrica. Jo veig gent de la meva edat. Lògicament també veus octogenaris i coses així, això està claríssim. També és veritat que jo sóc de València Capital, però qual cosa jo sóc anar a Pelayo, i el Pelayo jo crec que sí que el relleu generacional s'ha mig aconseguit. No crec que qui siga... No existeix un responsable de relleu generacional, vaja. No crec que siga per estar satisfets en el que s'ha aconseguit, però aquest relleu generacional està... Lògicament, no és el mateix una partida del dissabte que la partida del dijous. Qui va anar un dijous a les 4 i mitja a veure una partida al Trinquet? I un dimarts en Massamagrell? Si menges en Gastro Pelayo, igual sí. Anem a la represa. Anem a la represa. 100 hores de trellat, de moment. Tots els convidats han sigut molt especials. Han passat, de moment, consellers, líders polítics, un brigadista, un jugador olímpic. I no menys especials han sigut també lingüistes, mestres, economistes, periodistes... Com vas començar en aquest programa? L'inici és prou paregut a lo del Viquipista Resident, i aquesta època en què dius no que faig en la meva vida, però sí quan de temps lliure que tinc. Aleshores, això va començar just després de les eleccions, que ja és que canvia el govern del País Valencià després de 20 anys, i era un dinar en un restaurant libanès, crec que és, i estàvem reunits una sèrie de gent, vaig a el grup inicial i alguna gent més d'esta. Aleshores, el grup inicial érem quatre persones. Josep Bisbal, que va vindre com a grup Arca, Miquel Cremades, que fon el que li donà el nom al programa i ja fon la seva primera i última aportació al projecte. Miquel Requena, que va ser company meu fins a pràcticament la primera temporada sencera. I jo. Va ser un esmorzar llarg, per entendre'ns. Hi havia més gent, també estava Ingrid Lafita per allí, més gent, però no se van voler sumar a la cosa. I estàvem esmorzant, des que estàvem esmorzant, Miquel vingué més tard i va vindre en una idea. Ell és de Godella, és l'únic godellero que n'hi havia, i va vindre en una idea que era, com que en el meu poble hi ha una ràdio, jo a Godella no havia estat en la vida fins aleshores, com que al meu poble hi ha una ràdio, a mi no estaria xulo fer un programa de... Perquè, clar, realment la tertúlia que teníem en eixa taula estava... A veure, érem jovens, jo era el més major d'ells i tenia 27 anys. Vull dir, tampoc anem a dir que eixa tertúlia anava a canviar el món. Però per ser uns quants xicons de 20 i algo ahí xerrant sobre el que els sabia, la cosa tenia prou de fonament. I va dir, podríem fer un programa de ràdio. I els quatre locos van dir que sí. Quatre locos van dir que sí, però Bisbal en aquesta època crec que ja estava de... ja se n'anava d'arqueologia, no sé si a Tarragona, a Salamanca o on fora, etcètera, etcètera, etcètera. Total, que al final anàrem Miquel Requena i jo a Godella, a parlar amb el tècnic, que jo no coneixia, que és Jordi Coll. La idea inicial de Miquel era fer-ho... era la tuerca valenciana. Clar, la tuerca tampoc és que sigui el format que jo hagi vist més, però vaja, això és una taula de tertúlia, no?, en els seus corts tertúlios i tal. I tenint en compte, sobretot en aquesta primera etapa, el que ens costa de trobar convidats, graciós a l'hora en què jo vaig reconvertir el format un poquet, perquè haguera sigut divertit fer la tuerca valenciana. Lògicament, juntar més d'un convidat és impossible, perquè si ja juntar l'horari del convidat en el teu més l'horari de la ràdio i gràcies a que Jordi s'aporta i mos deixava qualsevol fora lliure que tenia, si haguem hagut de damunt juntar diversos convidats i si haguem tingut que ser damunt de cordes diferents, ni te cuento, directament haguera mort el projecte. Ara vaig a fer jo el, no sé si l'espoiler o què,
La represa, tal com jo pense que ha sigut, la represa és una excusa per a tindre àudios per a la Viquipèdia. O sigui, tu... Amic. En la Viquipèdia, el pixón de Wing este que diem, que és, el, és un senyor con barba de... no sé si és d'Anglaterra o d'Escòcia, és del Regne Unit. Un senyor con barba muy, muy, muy wikipedista, cadascú que ho interprete com vulgui la frase muy wikipedista, que entre altres coses és el wikipedista resident, no sé si el British Museum o d'algo així, en molt de renom a nivell internacional perquè és potent, un pope de la Viquipèdia. En 2012 o 13, per ahir, va treure un projecte, perquè els projectes de la Viquipèdia és això, és en plan un loco llança la locura, i és un poc que és un plan libre mercado, no? Vull dir, si la gent te compra la idea en el sentit de que s'apunta, lo petas, i si no, pues se muere en el mundo de los proyectos unipersonales. El que feu este home era un projecte que era el Voice Intro Project, el projecte d'autopresentació. La paraula autopresentació, que no té lògica des d'un punt de vista filològic, perquè una presentació, suposo que segur mateix, no se pot autopresentar, però ve d'això, és la traducció que farem de Voice Intro Project. I el Voice Intro Project és una personalitat, o un personatge biografiat en la Viquipèdia, per la qual cosa suposa que admissible, presentant-se a si mateixa en la seva veu, per deixar constància de... Per això tots els programes comencen igual. A mi se forma de hola, bon dia, em dic com em diga, vaig néixer a tal lloc en tal data i em dedique a tal cosa. Perquè això és el format de la capçalera dels articles de Viquipèdia. Aleshores, no sé jo si això és, li lleva la màgia o què, però realment tot això de la represa, doncs dels 100 hores, no?, d'entrevistes de trellat, era una excusa per a que la gent se presentara a si mateixa i tindre ixe tall de veu per a posar-lo a la Viquipèdia. Beneïda excusa. Els primers convidats van ser difícils, has dit. Bueno, abans també parlàvem, no?, del format de la introducció, espera que siga viquipedista. Si et dones compte, tota l'estructura d'entrevista que fem és la d'un article de Viquipèdia. És en plan, què va fer esta persona? Tal cosa, tal cosa, tal cosa, tal cosa, tal cosa. I les meves preguntes és, tu tal dia feres tal cosa? I l'home o la dona t'ho explica. I moltes vegades, pues, a partir d'ahir, pues, hi ha detallets que moltes vegades a les altres entrevistes o a les altres publicacions ningú conta i la gent, si està còmoda, pues va contant-ne i tal. Els primers convidats, el primer convidat fa un Baidal, això ho teníem claríssim. En Baidal jo ja li ho comente, entre que apareix la idea loca en la taula del bar, el primer que fem, el moment de la primera reunió, a la que anàvem dos persones de quatre, és a dir, la cosa ja anava cap a baix, jo ja li vaig comentar, igual tal dia te cride perquè anem a fer un programa de ràdio. I Baidal, com és Baidal, vale, però i no, o sigui, me dia vale, però no sé, perquè sóc jo per lo que fora, vull dir, o en plan perquè pensava que l'endemà m'oblidaria. I anem al lloc, en Jordi mos comença a explicar tot, mos ensenya les instal·lacions, que no és que siguin res de l'altre món, però la veritat és que estan prou bé, i per mi que no havia vist mai una ràdio, això era wow. Aleshores, ahir anàvem molt emocionats. I jo recorde que tal qual agafa el mòbil, WhatsApp, en plan, Vicent, de tal dia a tal hora te'n vens a gravar. I diu, vale, què he de fer? Diu, ja ho veurem. I això era l'aventura. Crec que ho gravarem un dia 7 d'octubre, o emetrem el 7 d'octubre, o alguna cosa així. A partir d'aquest moment va passar gent com Rosa Solves, Vicent Soler, Manolo Mata, Antoni Miró. Quins convidats recordes en més estima? Tots. La veritat és que jo crec que tot el món així content del programa, la qual cosa alguna cosa bona voldrà dir. No hi ha ningú que s'hagi... Jo crec que així molta gent que li agrada sincerament l'entrevista que li vaig fer. I home, no te diria ningú. Tots som divertits. El que... Molt especial. Correcte, tots som molt especials. Al principi, la majoria, lògicament, perquè al principi va més perdut. Al principi hi ha gent que coneixíem personalment, i ja, jo què sé, llibres de la Drassana m'ha salvat el cul més d'una setmana i més de dos, vull dir, també és veritat que jo els he entrevistat a molts i molts de les novetats, però tot al principi, és que al principi anàvem molt de cul, després ja aprenguérem a gravar i tindre-les en nevera, i ahir la cosa anava més lleugera. I al final ja te tocava buscar a gent que no coneixies tu de res, però tenies el contacte no sé què, o sabies que hi havia un e-mail i tal. I bueno, doncs a poc anarem fent. Com ha sigut la teva evolució des de l'inici fins ara? Pues no ho sé. Sincerament no ho sé. Home, suposa que he après a fer coses que no sabia fer. I està clar que escoltant 100 hores, o les que sí, que tenen quasi 100 programes més extraordinaris,
escoltar tot el que s'escolta de gent que té coses a dir, s'aprenen coses. Suposo que tot forma d'una evolució d'un mateix. Què me recomanes? Fent introspecció, jo sé que me plantege, pues, jo què sé, el que puc aprendre de cada convidat, no? Vull dir, jo sé que cada convidat... Jo he après moltes coses, però el com se fa un no sé què, pues, ni idea, o sigui... Jo crec que la clau de la represa és el que hem dit abans de l'estructura que té. Vull dir, al final la vida d'una persona és fa tal cosa, fa tal cosa, fa tal cosa i fa tal cosa. I fa aquestes coses perquè li motiva alguna cosa. O aquests capítols vitals que marquen la seva biografia, vull dir, són importants per alguna cosa. Aleshores és... No ho sé, a veure com dir-ho. L'entrevista a Miguel H. Miguel H. cada any te fa una falla. Aleshores, i cada any, pues, si ja falla, o va d'un tema, o té un premi, o no té un premi, no sé què. Pues Miguel no és que siga precisament el convidat més agraït d'entrevistar, perquè damunt del sí que és tirant a tímid i això. Però si tu vas preguntant-li per cada falla, que ja veus tu quina estructura més tonta de fer un programa és, vull dir, en plan, 2012, tal, 2013, tal, Malvarrosa, abans estaves en l'Audit Orellana, no sé què. Tu li vas preguntant, i tu, pues, vas descobrint també, no, quin és... com evoluciona a lo millor la seva manera de veure l'art o de veure les falles, com evolucionen també les seues inquietuds, fins i tot literàries o el que siga, i fins i tot vas veient com evoluciona el seu nom en el món de les falles, perquè va i comença des de zero com tot el món, ara no és que estiga en especial, sinó que està plantant també per l'Ajuntament, i bueno, no ha guanyat cap premi massa alt, crec que el més alt que ha guanyat és un quart premi, que està prou en especial, però ahí està. També és veritat que ell fa una espècie de falles, ja sé que les falles infantils ara estan apostant molt per la renovació i els jurats tendeixen a ser més conservadors. Però és això, vull dir, al final Pepito los Palotes tal dia fa tal cosa i això li marca. En un polític, pues, legislatura tal, què passa en aquesta legislatura? Pues, sempre passen coses. I has tingut especial interès pel món del valencianisme, pel món de l'inici de la transició. N'hi ha molts convidats d'eixa època. Lo del valencianisme, d'una banda, bé, no tindrà ningú sentit jo que oculte ninguna simpatia, però realment la vessant tan política del programa comença, jo crec que per Miquel més que per altra cosa, perquè ell sí que estava en compromís, jo mai he tingut ningú carnet polític, aleshores ell al principi sí que intenta, pues, això, el debat que farem de joves, que... Fon el primer programa extraordinari i, de fet, que acabarà com a programa extraordinari fon cabotoneria meua. No, ja no dic idea, cabotoneria meua, perquè era un programa que jo havia massa diferent als altres. Després, lògicament, hi ha uns interessos històrics o polítics, com li vulguem dir. Per d'altra banda, ve aquesta idea que s'ha tingut des del principi de que el programa hauria de tindre una estructura. Si te dones compte, jo intento no emetre mai un judici de valor, o sigui, jo intento anar al fact, o sigui, 2 de juny de 1977, se li aparta no sé d'on. I això, si li pregunta a la persona què li afecta això, i ell que t'ho explica. Per què no sé, la pregunta no és pregunta realment, sinó és un... A punt. Clar. Per què se fa això? Perquè és l'estructura de la Viquipèdia. Que quan un edita la Viquipèdia ha d'evitar els judicis de valor i ha de cenyir-se al que diuen les referències. Clar, jo volia que això ho desutilitzessin la Viquipèdia. Per mil coses. Entre altres coses perquè si érem capaços de crear una Viquipèdia, entre cometes, parlada, que després n'hi ha projectes per a fer automàticament i bla, bla, bla. Però si érem capaços de generar contingut audiovisual en la nostra comunitat lingüística, estem generant un factor diferencial per al nostre producte. Clar, lògicament, jo buscava entrevistes que foren enciclopèdicament rellevants. Jo crec que tots els que hem dut són susceptibles de tenir el seu article en la Viquipèdia, tots no el tenien, i tots no el tenen de fet encara, de fet, ni tan sols he pujat tots els fitxers perquè vaig al lío que és. Aleshores, aquesta línia generacional que se marca és per això, perquè... I també per intentar que no se'ns vagin o que no se'n vagin abans de que passi res. Jo què sé, Josep Lluís Albinyana, Rosa Solves, qui siga... volem saber-ho tot per això, i també per aprendre, per què no, sí. Territori Sonor, com comença este projecte? Això és Amàlia, això és el que us de preguntarà d'ella, de fer l'entrevista a Rosa Sol. Amàlia, vull dir, crec que ja ho ha explicat ella alguna entrevista, no sé si la de 3D o quina, que la feu Pau Molins, que és company en el Joc del Poble. Bàsicament ella, a partir d'un punt, a partir del punt en què fa el mural,
entra en contacte en el que se va dir podcastera valenciana, que realment si ho analitzes la podcastera valenciana és el moviment de les ràdios municipals, perquè la majoria de la gent que fem alguna cosa estem recolzats per una ràdio municipal. Això ho he intentat explicar en l'article que vaig fer en La Veu i tal i qual. Ella coneix el moviment podcast a partir, bueno, a partir, no, ella va escoltant-lo i tal i qual, però sobretot a partir d'aquella jornada en les naves, i coneix una sèrie de gent. I digamos que per algun motiu raro s'apunta als nostres noms. De fet, en l'acte en les naves crec que fon després de que jo intentara entrevistar-la per primera volta, però abans de que ferem definitivament l'entrevista. I bueno, la dona degué acabar contenta en l'entrevista que li ferem, i a partir d'ahí fa un poquet, podríem dir de mami, no?, de tots els que anem per ahí de podcasteros. Aleshores a mi me suggeria convidats. Dugarem a Rosa Solves per ella, me dona el contacte a ella. I d'estes noves també n'hi ha diverses, amb Maria Fuster, que de fet Maria Fuster jo vaig descobrir, Maria Fuster coneix a Amàlia Garrigós presencialment quan la portem a Territori Sonor en el 5 de gener del 2018. Jo no sabia que no se coneixien presencialment. Me dona el xivatazo de Maria Fuster, que crec, no sé si Eugeni Alemany me l'havia esmentada, però jo no tenia ni idea ni de qui era, Rosa Solves, Antoni Miró, que anarem a posta a gravar-lo. Vull dir, tenia els nostres noms. Va presentar el projecte, l'agafen el projecte i a partir d'ahí comença a cridar noms. I això és la història. Quina és l'experiència de moment? Fantàstic, vull dir, és que clar, bueno, a veure, si després la tercera part, l'equip de Malia realment és l'equip del Mural, però l'equip del Mural, clar, el Pepe, el tècnic de so, l'agafen en, clar, en seguida que se posa en marxa la ràdio, l'agafen a Txelo Rivera, que és la seva productora, el programa del matí la volien sí o sí. Aleshores, clar, és la gràcia d'Amàlia és que sap buscar a la gent molt bé. Entonces, la putada que li feren, que en certa manera deixen sense equip, ho suplix buscant a nosaltres, que som uns mataos, que ningú tenia ni puta idea ni d'on eixíem, i jo crec que estem fent un producte com a mínim digne, i sens dubte estem molt il·lusionats i molt contents del que fem. I jo crec que això se nota, vull dir, quan un treballa il·lusionat, serà millor o pitjor, però està fet en ganes i això es veu. Quines experiències s'han hagut en l'estudi de Territori Sonor que podríem destacar? Home, la primera cosa que podríem destacar és, hi havia una sèrie de gent que jo tenia en ment en plan, quina represa més xula seria entrevistar Xavi Sarrià, Paco Roca, etc. I al final els ha acabat entrevistant, podríem dir que per veu d'Amàlia o a mitges. I en un mes, perquè clar, realment, vull dir, avui estem, això s'està gravant el dia 11 o 12, és? 13 de gener. El dia 13 de gener el programa comença l'11, en una setmana de preproducció, perquè tot ha sigut rapidíssim, que és la segona part d'això. Per la qual cosa, i això és una de les coses a destacar, clar, és que quan fas un programa diari, tots els dies coneixes algú. L'altra cosa és el tute que te pegues per a fer un programa, perquè tu dius, no, si total està en una hora en antena, però per fer-hi això ara n'hi ha que abans pegar-se moltes altres per trobar els guions. I, bueno, així en plan anècdotes, puguem dir divertides, pues jo què sé, el dia que nosaltres el programa el gravem en els estudis de Burjassot, com absolutament tots els programes, però la producció, la part prèvia, la fase d'escriure guions i tal, la fem en els nostres estudis en tavernes blanques. I quan Residentes va vindre a València a fer la presentació del disc, que el febrer és el concert i que ho faran a Macondo, ens vam suggerir d'entrevistar-los i vam dir que sí. Entrevista que publicarem per a quan siga el concert. I vaig a dir, l'anècdota divertida és el productor del programa, és a dir, jo, i cinc corrents a la casa de menjars que n'hi ha al costat de la productora, colar-se de tota la cola que n'hi ha, va dir, per favor, és una emergència, donem dos cerveses de pot, perquè els convidats volien beure cervesa. Quin futur li veus a punt? Espero que tot, vull dir, la gent que estem fent-ho ahir, jo crec que parla per tots els programes, molt il·lusionats. N'hi ha cert pessimisme en l'ambient, vull dir, crec que no és cap mentira dir que n'hi ha gent que no vol que n'hi hagi una televisió pública valenciana.
Però jo el futur li el veig tot, vull dir... Realment ara que tenim mitja ràdio perquè l'altra mitja és el fil musical este que Ramil fa també. Cobertura territorial que crea un 60%, ara amb l'obertura de les dues freqüències de la Marina serà major. Passar una ràdio que no cobreix tot el territori, tenint en compte que nosaltres estem, entre cometes, substituint a Ràdio 9, que no tenia tampoc massa audiència, no és el mateix cas que Canal 9. L'audiència de Ràdio 9 comparativament era menor i no tenim el futbol, que és una de les coses que més fidelitzava l'audiència de Ràdio 9. Jo crec que el potencial de creixement és total. Jo crec que el que s'està fent a la tele, el poc que sé, està molt xulo, que n'hi ha potencial per a fidelitzar l'audiència i, bueno, doncs n'hi haurà que crear hàbits. En certa manera estem fent des de zero, perquè, clar, en la ràdio la fidelitat ixa no era com en la tele. I la tele, doncs n'hi haurà treu la llengua, que suposa que serà certa continuïtat, però la resta de formats no crec jo que n'hi hagi massa intenció de repetir-los. En part, Marco diu que n'hi ha que educar a l'audiència, no sé jo si educar-la, però realment n'hi haurà que crear hàbits nous, sens dubte. Què has après de música? Què has après de música? Molt, sens dubte. Perquè és que, clar, és que... Vull dir, territoris són una de les coses xulíssimes que té, i això ho teníem tots en l'equip claríssim. La gent estava esperant que fos el programa de la música en València. I nosaltres teníem claríssim que no, que era la música de tota la música valenciana. Amb l'excepció de la música clàssica i la música de banda, que se mereixien un programa específic. Com que aquest programa específic al mig de moment no està, alguna cosa de banda hem tocat i la clàssica, la veritat és que ho hem deixat de banda, però bé. Però vaja, l'oblidar la música clàssica, com diuen no? Alguna de les crítiques que s'ha fet, és que no se parla de música clàssica, era premeditat. La nostra idea és que això hauria d'anar a un altre espai. Jo crec que un dels nostres assajos ha sigut això, descol·locar absolutament a tot el món per a bé i per a mal al no fer el programa de telemúsica en valencià, que realment és una etiqueta completament buida. I en certa manera estem fent el que els músics demanen, perquè tu vas als músics de la música en valencià i el primer que et diuen és desterrem aquesta etiqueta, som músics, fem música i ajuntem-nos per gèneres. Correcte. No podem fer el programa d'un gènere musical específic perquè no oblidaríem massa, per la qual cosa intentem ser el programa de tots els gèneres. El feedback que hem rebut, la gent que entén de música li agrada el programa, és a dir, la gent que... els músics l'escolten, o almenys hi ha músics que l'escolten. Ara que ja duem un mes de l'escena, diguem, el públic, entre cometes, de música en València va fer el programa seu, jo crec que molt pronte. I això que a lo millor no estàvem parlant tots els dies dels músics que ells entenien, perquè dins de la música en valencià hi ha la tradició de la cançó, per exemple, Paco Muñoz, un pope, una entrevista pendent per la represa que hem acabat fent en Territori Sonor. Està l'escena que tots coneguem, pues, so, Eva de Bo, música d'Escada d'Ossaina, Auxili, etc etc. Música en valencià se toca, per descomptat, és una escena vivíssima la que tenim ara, però no som el programa específic d'això. Encara així, jo crec que a l'oient que només sap de música en valencià sempre, en tots els programes trobarà alguna cosa que li interessa, la qual cosa jo crec que és positiva, i a l'oient que esperava el telemúsica en valencià s'ha trobat que no, que estem tocant tots els palos. I jo crec que això els músics m'ho estan agraint molt. I què t'ha sorprès a tu musicalment? L'estructura del programa era que el divendres anàvem a tindre un acústic i al final, a l'hora de fer el guió, ens hem donat compte que l'acústic i l'entrevista t'ompli molt i damunt està xulíssim, sobretot quan el convidat et dona joc. Aleshores, clar, és que nosaltres hem dut... O sigui, ja no és que un dia té Duama Dual que fan pop en castellà i l'altre dia el Xavi Sarrià i l'altre dia, jo què sé, a Frida o a qui siga que fan rap. No, és que t'hem dut el Sound Painting, al Carles Santos li farem una necrològica, el Jones Barber l'hem tingut diverses vegades en connexió telefònica... Hem fet coses molt estranyes. El programa este de Bombas Gens, l'Edu Comelles, hem tingut gent que experimenta molt en el so. Aleshores, clar, pues, què hem après? Pues, tot el que n'hi ha en València. I dic tot el que n'hi ha en València perquè les zones més al nord i més al sud sí que les marquem perquè és marca de la casa i perquè no volem abandonar-les, però a l'hora de fer actuacions en directe està clar que no n'hem dut a gent més al sud de Xàtiva fins on jo sé. Hem parlat de la Viquipèdia, d'economia, de pilota, de música... Quin tema? Sé que estàs centrat en Territori Sonor. Te deixes un tema per al futur? No ho sé. El tempo dirà, vull dir... Pot ser el còmic? Home, jo... A mi m'agrada dibuixar, a mi m'agrada el còmic des de sempre. Jo crec que s'ha vist en algunes entrevistes. És una passió. També he tingut entrevistes pendents del còmic que m'agrada fer.
I, de fet, en territori sonor hem clavat alguna volta el còmic, jo crec que amb prou gràcia, en Calçador, no? Ha quedat ben contextualitzat. El primer programa. El primer programa era això, és que era perfecte. O sigui, com li demostraves a l'audiència que això no anava a ser el que estaven esperant? Te dus a l'este, al José Manuel Casany, que és un pope, vull dir, l'home és el puto crack, te dus a Paco Roca, que és un altre referent, i damunt és que és la doble sorpresa, no? Vull dir, d'una banda, no, és que el primer que te duc és uno d'ací, que ningú pot dir que no siga valencià, però que sempre ho ha fet tot en castellà. I bueno, tot és menys una, la del seu Mediterrani. I a banda te duc al Paco Roca, que també parla castellà, però bueno, això és una anècdota, i que és que no és ni músic. Ell mateix ho diu en l'encrucijada, li tocava fer los coros i al final li demanava que los hiciera bajito, muy bajito, muy, muy bajito. Aleshores és això, vull dir, sí, anem a parlar de música durant una hora i damunt a saco, perquè se'ns queda curt el temps, se'ns queden curts els guions i a banda de del fet de tindre a una persona que se dedica a fer preproducció sonora, que això crec que cap altre programa ho té, això era una marca de la casa, vull dir, havíem de sorprendre la gent. Futur al còmic? No crec jo que em dediqui al còmic, per més que sigui una de les meves passions. Així a la represa, esperem que sigui un fins prompte i molts desitjos per a Territori Sonor. Bueno, jo he accedit a fer aquesta entrevista perquè se suposava, no, era una espècie de testament, era la manera d'acomiadar-me del públic. Tu me vas vendre la moto molt bé, no? Vull dir, no podia fer-se en programes i després anar-me com si res, o sigui que espero que algú s'hagi divertit o com... Bueno, és una espècie del making of de la represa, no? Ara ja saben com va néixer un poc això. Agrair-li a la gent que ens ha escoltat tots aquests 2 anys i mig, si és que algú fa pendent de tu i jo, ha escoltat aquest programa. Que tampoc està molt clar, suposo que sí. I això, bueno, pues servisca això de testament i ja te puc cedir el testimoni molt content i molt pagat. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.